Les pluges de gener a maig feren tema una temporada complicada. La calor dels darrers mesos, però, ha estat el seu aliat. Els objectius són 50.000 tonelades, 50-51.000. En el principi no eren tan optimistes, però la calor que ha fet aquests dos mesos ens ha ajudat a que l'aigua que fas graduació i es fes més sal. Només 6 tones menys que en l'anterior collita, ja que el 2021 se n'extragueren 56, un producte cada vegada de més qualitat. D'un 98,7 a un 99,6 de clorosòdic, vull dir, és pura sal. S'organitza en dues piles, l'alimentària, amb un procés de neteja per llevar impureses de destinació internacional, només entre 150 i 200 tones queden a Eivissa, i la de carretera, que s'exporta des de fa 6 anys. Té 8.000, 20.000 tonelades en el mercat de les Illes Faroe, és exportació, després unes 8-10.000 els enviem al nord de la península. Tenim un de sal de carretera, que aquesta no es fa neta, i l'enviem en el mercat de... tenim mercat d'exportació, tot a Regne Unit per carretera. Ara creua els dits perquè la meteorologia el respecti aquest setembre.